tu. Qui Que hi ha una esquinçada. és la que parla? Heredia. Santa! Oye, Santa Guy. Ui, la 350 de fusta. Tio. A veure... Ja Bueno, saps això. ja m'he creat el matxero. Ja he avisat. Un matxero? Que sí, Toni. Pues a veure qui té ous de costar Sant Pere. Sí, tio, per Pere, pots cremar les persones? En Pere pots fer... Sí. En Pere pots fer de Ah, tot i sí? més. Però pret. En En Pere, per sèrio? pintar per mi de Portugal, pinta per xicotiquet de Ho has provat? picant. No, Pere, no ho provis, no ho provis. On està? M'he mort. Pere, Estic a la punta del Tu, mapa. hem de fer un cubo i No. fotre una piscina aquí mig, estaria Vols provar xebre. disseny? No. En Fabio Vale. diu que vol provar. Sí, No, que mare no. vol provar. Veus, No. veus? Sí. Bandas no, nada más sicarios. No, sicarios nomás. Nomás. ¿Y qué te quedas? Ah, vale, suerte. Ah, vale. Ah, suerte. Encara sort. Ahora me he quedado más tranquilo. Pensaba, Yo pensaba pensaba que Colombia era un país peligroso. y resulta que solo hay sicarios. Me quedo más tranquilo yo. Si no hay Claro, bandas. ¿De qué es aquesta casa? Quina? Meva. Bueno, ara és meva. Sí, però jo tinc una espasa. Heredia, compartim casa? No, Puta Fabio, ets una acoplada. El Fabio és perillós. Oh, me acabo de petar Sí. l'os. Copus. però que aquesta casa és petitíssima. Comparteix casa amb algú que tingui la casa més gran, Pere. No, sí, més Algú que gran. tingui la cara més grans, entre parèntesis, espera. Espera, estic picant fusta amb això. Sé que amb el Fabio hi ha un avantatge. Ara deixem jo quants minuts. Que al ser seva no se la crema. Ja portem 6 minuts. Ja. Vale. Tio. Oh, sí. Perquè Hòstia, si estan visits encara. Espera, el tinc a Ah, fora. No t'acostis a la casa. Sí, no m'he anat. Se'm posa Ferruc. Torrent. Jo. Te pago el alquiler. No, si jo et deixo venir, si vols. Oh. Hi ha confiança. Tio, vaya puta merda, em va més És lent. la més gran, tio, que puta merda, Torrent. Que no, que... Pues pira't, va, vés-te'n. Ja no et vull, fora, El Fabio fora. s'acaba de comprar. Ah, tio, a sobre que t'acoples gratis, no et queixis, tio. Tio. Assimila-ho quan tinc la casa. A meva no entris, Aquesta casa ja no és teva. Fora, gos. Ara és... Fora, gos. Sí, recorda que en Pere té un matxero, eh? Tu, I una feel, espasa. feel like que ocupa. Bueno. Sí. Va, Fabio, queda't al costat. Fill de puta, ja està mangant. Qui? Jo no, Jo he passat Sí, per però darrere que- a casa teva, ja està. Perquè em va més lent. Bo, a veure, pel xat del Facebook en Vicent m'acaba de dir demà pillo un Pere al col·le i el trenco la cara. Pues si estic intentant saltar per a veure Sí, si avanço. sí. Clar. Stupid. Et vaig a cremar la teva casa, Torrent. Bueno, Tinc una entorn. per almenys en tinc. No, Tinc una entorxa. mira. Que malo de Vicenç. Sí. Em sorprèn tot el mal de Tens Vicenç. matxet. Tio, Fabio, Això és té casa? Ah, no, que no sabia, Guas. Bueno, Rhythm and blues. ese ritmito en las venas, nene. Bueno, espera. Fins aquí deixem a l'episodi No. 4. Ara tenim- continuem amb l'episodi 5. Ah, que estaves gravant? Sí, Estaves gravant? sí. Sí, però no justament el joc.